Hola a tothom, i benvinguts i benvingudes en aquesta nova proposta de música viral Confinavirus. Avui, la número 27 de les meves propostes, però portem 33 dies confinats i avui som dimarts 14 d'abril. I què faig? Doncs tinc la intenció de recuperar part del repertori de la meva primera etapa, quan jo realment era adolescent. És una peça del 82 que no he interpretat mai en la vida, que no, vull dir que no l'he fet mai en directe, que no l'he presentat mai a ningú. Són estrenes absolutes, el que jo us faré ara, i són dos petites idees que vaig escriure i vaig deixar-les escrites sense desenvolupar-les i que ara les recupero amb l'excusa d'aquestes propostes que us estic fent. A veure què tal un jo de 56 anys veu un jo de 18 anys. Així que anem a fer aquest experiment d'arqueologia musical. Peces que no vaig desenvolupar, com us he explicat abans, i que s'han quedat amb això, amb aquestes petites mostres musicals, les meves primeres intencions compositives. Intents. Eren dues peces meves, com us he explicat, les primeres intencions, la primera manera de crear música en aquells 1982. Espero que us hagi agradat o no. Aquí està el que jo feia en aquella època, okay? I res més. La intenció era recuperar part d'aquestes peces que si no es fan d'aquesta manera allà es queden. I a lo millor us han semblat interessants d'alguna manera o no, ja ho veurem, no sé, totes vostres. Però res més, cuideu-vos molt, moltíssim, ok? I demà més, demà torno, així que fins demà, adeu.